tècnica, que és el punt d'informació i atenció a la dona. Ens trobem a la plaça de la Vila número 2, al costat de l'Ajuntament. El PIAT és un punt d'informació i orientació cap a recursos del propi districte i de la ciutat per tots els temes que necessitin les dones, tant laboral, d'habitatge, de salut, tots els temes personals, i oferim un espai per detectar o per veure quins recursos podríem derivar. L'horari d'atenció del PIAT, del punt d'informació atenció a la dona, és els dilluns, dimecres i divendres de 9 a 12 i dimarts i dijous per la tarda de 4 a 7. El que és el PIAT pròpiament, que tenim a l'atenció individual, tenim assessorament jurídic. Hi ha una advocada que ve una vegada a la setmana i un acompanyament psicològic. Tots aquests serveis són gratuïts. També oferim des del PIAT, aquesta, a part d'aquesta atenció individual, fem grups, tallers. Organitzem tallers de tot tipus per treballar temes que afecten a les dones i que hem treballat, que serien apoderament, autoestima, agafar autonomia, habilitats personals i de relació. Sobretot el que volem és fer xarxa entre dones. Cada any fem un grup de creixement personal que el porta la psicòloga del servei i jo com a tècnica, que es farà després de l'estiu, l'últim trimestre de l'any. A més, fem tota una tasca de treball comunitari en el sentit d'organitzar moltes activitats i xerrades durant tot l'any, que és interessant en aquest cas per totes les dones que s'apuntin o que tenim un contacte, després via e-mail o parlant o per telèfon, per quan tot l'any tinguin interès per anar a un taller, una activitat i, a més, estem en relació. Som un servei de referència en el cas, en el moment que vulgui una dona que ha vingut una vegada, pot tornar a vindre al PIAT i mirem, no?, cada situació en cada moment de la dona. També feu un taller anual de dona i esport, no? Sí, en aquest cas fem d'organització que és ja establerta cada any. Fem un dona i esport que es fa a la Sadeta, d'espai de relació i oci, de posar-se en forma de les dones a nivell físic i a nivell emocional. I també un taller en col·laboració amb la Fundació Surt d'inserció sociolaboral, entenent en el moment de crisi que estem patint, molt enfocat en el tema amb la perspectiva de gènere. Molt bé, doncs gràcies, Lucía, per atendre el canal Dones de Gràcia Món. De res, moltes gràcies.